Tornem a les Illes perquè les top models Clara Alonso i Sheila Márquez han participat avui migdia a la presentació de la passarel·la Lip 2016. La 45a edició de la desfilada s'ha dividit enguany en dues parts. La primera, avui a les 9 del vespre, al recinte de Fires, tindrà 14 firmes eivissenques que aposten pel color en les seves creacions. I demà dissabte, al mateix escenari i a la mateixa hora, hi haurà la desfilada de peces blanques amb una dotzena de dissenyadors més. Ahí va ser el torn dels joves dissenyadors. Ibiza es conocido internacionalmente por su fiesta, por amor, ¿no? Es la isla del amor y siendo parte de la moda es un placer que se empiece a conocer también por la moda y es un orgullo estar aquí representándola. El desfile de la moda Adlib, la pasarela Adlib que se presenta cada año a primeros de junio, la fecha no está elegida por casualidad, es la manera de presentar el verano de Ibiza. 9 dissenyadores, 6 mallorquines i 3 eivissenques han mostrat les seves col·leccions. L'estil nàutic de tall senzill i fresc i els colors mariners de Graf Paró han captivat el jurat. Lorena Sánchez ha estat la vencedora de la Talent, 2.000 euros i poder realitzar unes pràctiques a l'estudi del dissenyador Juanjo Oliva n'han set el premi. Inspirant-nos en algo popular mallorquín y a raíz de eso pues me fui a los yaúts y a las tenallas y aparte porque como viene el verano el barco siempre se utiliza hoy ahora y a raíz de eso me ha salido todo. Cada participant ha presentat 7 dissenys. L'estètica mediterrània, elegant i esportiva també s'ha deixat veure amb treballs de línies rectes d'aspectes minimalista. Ha sido una experiencia genial, o sea, todo el proceso creativo y después, bueno, muy emocionante. Ahora no podemos ganar todas, es así, y bueno, lo importante es poder mostrar los trabajos, ¿no?, y la creatividad. Una passarel·la que ha comptat amb l'entrega de 3.000 euros a la ONG Kindsurf, així com amb la presència de cares conegudes del món del cor, del cinema i de la moda. Avui nit i demà dissabte serà el torn de les firmes professionals. Les col·leccions de 26 modistes desfilaran a la passarel·la que ja està preparada al recinte de Fires d'Eivissa.